èxit en tots els sentits de la 14a edició de la prehistòrica de la Roca. Prop de 1.800 participants van prendre la sortida per gaudir d'una matinal de bicicleta de muntanya que va agradar a tothom i que va fer les delícies, sobretot, dels amants dels corriols i la natura. Jo he pogut parlar amb poca gent perquè és un dematí bastant problemàtic per mi, perquè hi ha moltes trucades i moltes coses, però els pocs que he pogut parlar, la gent està encantada. I una mica sorprenent, perquè hem modificat una mica el plantejament del circuit de l'any passat i, en canvi, els hi han agradat moltíssim. Aleshores, doncs, bueno, molt satisfets per això, també. Sí. A 8:45 del matí es donaria la sortida, amb la tradicional pirotècnia, de la cursa preferent, la més competitiva. Una prova que es va emportar per segon any consecutiu el ciclista de Vilafranca de Penedès, Francesc Guerra, de l'Scott Team XT, seguit d'Oriol Colomer i Xavier Pijuan. Guerra va completar els 38 quilòmetres de la cursa en 1 hora i 34 minuts. M'ha anat molt bé des del principi, m'he trobat bé, he anat agafant ritme i a la primera pujada llarga que he trobat he imprès un ritme fort, he aconseguit distanciar-me uns metres del segon i mica en mica anar fent forat, no? I després he disfrutat moltíssim els corriols, les baixades, impressionants. Un terreny per disfrutar d'autèntic BTT. En dones, la guanyadora seria Laura Valeta, d'Olesa de Montserrat, amb 2 hores i 25 minuts, seguida de Merche Comino i Verónica Benavente. Hi havia algunes zones que eren una mica més de dificultat, però també era també una mica més... també feia que t'agradés més, no?, a la vegada. L'any que més, repeteixo, segur, era la primera vegada que la feia i la veritat que molt contenta. Però la imatge més destacada i el que dona sentit a aquesta prehistòrica és aquesta. 1.300 participants que van prendre la sortida a la prova popular, sense classificacions i amb 25 quilòmetres per gaudir d'un circuit immillorable que travessava part del Parc Natural de la Serralada Litoral. Sobre todo el recorrido íntegro por bosque. Es espectacular, porque te metes en el bosque y vienes trialeras, tienes caminos y todo dentro del bosque. Ja porto 8 edicions, va començar el 2005 i tan sol per lesió em vaig perdre la de 2010. I com sempre, la prehistòrica és una que tenim ja sempre en el calendari perquè es fixa ja, perquè, sí, perquè gaudim. Som de Santa Perpètua, tot el club de nosaltres, i gaudim tant que la tenim ja apuntada ja. Soy del club Baywoman, vengo del Baix Llobregat, o sea, del Prat de Llobregat. Me lo he pasado genial, es la primera vez que vengo y la verdad que la organización perfecta, todo perfecto. Bon ambient, bona organització i sobretot un circuit que enamora els participants. Són només algunes de les claus de l'èxit d'aquesta prehistòrica, que va convertir el pati de l'IES La Roca en una autèntica festa biker. Una festa biker en la que no hi ha faltat de res, des de la música per amenitzar la jornada fins als serveis per tenir cura de tots els participants. I és que la Rock and Bike no deixa res a l'atzar i es vol assegurar que tothom tingui allò que necessita. Serveis com els que ofereix el Centre Mèdic La Roca, que col·labora amb la carpa de fisioteràpia. Bueno, arribem molt carregats, amb algunes rampes, sobretot zones que les tenen més... depèn si fan córrer, doncs es carrega més... alguns se li carrega més el bessó, l'altre més el quàdriceps i bueno, venen aquí, comenten una mica i descarreguem. L'atenció mèdica també és fonamental. Tot i que no s'han de lamentar accidents importants, una cursa de bicicleta de muntanya sempre deixa ferits, per sort enguany de poca importància. L'empresa Servimèdic va muntar una carpa per atendre tots els corredors que així ho necessitessin. Sobretot, bueno, ferides, caigudes, sobretot abans, sobretot subluxacions, ja sea de l'extremitat superior, de cames... No? Però no només els corredors necessiten d'un tracte especial. Les seves màquines també han tingut tracte preferencial. Doncs el típic solen ser punxades, coses molt senzilles, inflar rodes, inflar amortidors, coses més aviat de manteniment, més que reparacions. Bikers vinguts d'arreu de Catalunya han gaudit d'aquesta festa de la bicicleta de muntanya. Ells i, evidentment, els seus acompanyants. He vingut a portar el meu fill, que estava super emocionat a venir a aquesta cursa. I aquí estic fent fotos, gravant-lo i a portar-lo. I la sort és que s'ha trobat amb amics. El dispositiu de seguretat ha funcionat a la perfecció i els participants han pogut gaudir de la muntanya i la bicicleta, alhora que compartien experiències en un ambient familiar i proper. I per acabar, què millor que una bona botifarrada per tornar a omplir el dipòsit?